Joc d'endevinar paraules que rimen. Les paraules que rimen són paraules que sonen molt paregut. Posem un exemple. Llit, dit, cadira. Quines dues paraules rimen? Llit, dit. Genial. Endavant, pareu atenció. Quines dues paraules sonen semblant? Ou, plat, gat. Ou, plat, gat. Plat, gat. Genial. Endavant. Dau, clau, casa. Quines dues paraules sonen semblant? Dau, clau, casa. Dau, clau. Fantàstic. Anem a per una altra. Taula, boli, oli. Quines dues paraules sonen semblant? Boli, oli. Endavant. Bota, gota, fulla. Quines dues paraules rimen? Bota, gota, fulla. Bota, gota. Genial. Una altra. Peu, sol, neu. Quines dues paraules rimen? Peu, sol, neu. Peu, neu. Genial. I la última? Gol, sol, rata. Quines dues paraules rimen? Gol, sol, rata. Gol, sol. Fantàstic. Treball de consciència fonològica. Paraules que rimen.